Bon dia, vos donem la benvinguda a primer Serra al dia de 2024. Nou servei de neteja viària. Posem en marxa un nou servei de neteja viària al nucli urbà i a la urbanització Torre de Portaceli, que millorarà considerablement la higiene amb 3 persones cada dia amb neteja manual i servei de vehicle agranadora 7 vegades al mes. Invertim vora 200.000 euros en neteja amb el nou pressupost 2024. Recordeu que Serra Neta és feina conjunta. Escoles de Nadal gratuïtes per conciliar les vides familiars. 55 xiquetes i xiquets han participat en les escoles en anglès de Nadal tant a nucli urbà com a l'urbanització Torre de Portaceli. Un servei gratuït oferit per l'Ajuntament durant 8 dies en les passades vacances. Una mesura perquè les famílies puguen conciliar millor les seues vides. Com cada any, l'Escoleta Infantil Municipal també ha donat el seu servei. Èxit de les activitats de Nadal. La màgia i la il·lusió han estat les protagonistes de Nadal al nostre poble. Un calendari festiu amb diferents activitats per a totes les edats, on les protagonistes han sigut les persones més menudes. La visita dels Mags d'Orient i l'entrega de regals al nucli urbà i a l'urbanització Torre de Portaceli ha posat fi a l'encant d'esta època de l'any.